Hola, Joan. T'ha obert això, no? Sí? Va, per començar per l'actualitat d'última hora, què sabem de Víctor Sada? Com està? Pues que està continuant i seguint el procés marcat pels nostres serveis mèdics, que avui entra a fer treball de pista amb els companys, que és una part més del procés de rehabilitació de la lesió que té, i a partir d'aquí pues, hem de mirar com va evolucionant, pues, igual que hem fet aquestes dues últimes setmanes. Un jugador que encara no té l'alta mèdica, que encara no té l'alta esportiva, i que en funció de com respongui pues, a aquest procés que se li ha marcat des dels serveis mèdics, pues, tindrà aquesta alta cap a finals de setmana o no. S'ha comentat des del club que és una setmana important per prendre decisions, no? sobre Víctor. Si no està, recorrerà a buscar alguna alternativa, algun altre jugador, una mica com ho veus tu? Jo el que veig és que ara està ja escalfant per fer l'entrenament de la tarda. No, si no ens hem posat nerviosos en aquestes tres últimes jornades, no ens posarem neguitosos avui, que és el dia que està a pista. Amb la qual cosa, temps al temps, anem a tindre cura. Quan parlem d'esquenes i de situacions que afecten el nervi ciàtic, pues, ha d'anar amb cura, però estem convençuts de que hem fet el que teníem que fer, i ara pues, cal veure com és l'evolució, i a partir d'aquí pues, veurem què passa, però no ens adelantem als aconteixements que puguin sorgir. En tot cas, Joan, encara que rebi l'alta avui, demà passat, el veus per jugar aquestes dues o tres setmanes d'aturada que ha tingut? El Víctor és un jugador amb unes condicions físiques que evidentment haurà perdut una mica de ritme per estar parat doncs, aquests 17-18 dies, però que no hi ha cap mena de dubte que és un jugador que, si està recuperat, en el moment que estigui recuperat, el seu impacte amb l'equip és immediat. No sé si en molts minuts, en menys, però sí que en presència, d'això no tinc cap dubte. Una mica seguint amb això, quan tu vas dir aquests dies que, sobretot el primer dia, que havien de fer un pas endavant els jugadors, s'ha demostrat que l'equip ha respost sense un dels jugadors importants. Ara hi ha l'Asir lesionat, que no s'ha estrenat aquesta any encara, el Víctor també, has tingut una rotació més curta. Creus que tenir aquesta plantilla amb 11 efectius ja està d'acord amb el que tu vols? Creus que potser faria falta algun altre element doncs, per a aquests inconvenients de lesions i tot això? Estem contents amb el que tenim. Estem molt contents amb el que tenim, estem convençuts del per què hem fet les coses. I el que m'agradaria és parlar dels que hi són i dels que han guanyat l'últim partit, més que dels que no hi són, que són importants per l'equip, però que per mi és molt important els que han guanyat l'últim partit i els que estan treballant cada dia, que no pas donar-li moltes voltes, que evidentment estem molt a sobre del tema dels jugadors que tenen problemes, però l'important és els jugadors que hi són, que estan entrenant, que estan jugant, i evidentment, si estem tots, som molt més forts. D'això no hi ha cap dubte, però si no hi som, i en una temporada doncs aquestes coses passen, i en una plantilla doncs, que no és llarga com la nostra, però perquè ha de ser així, doncs, ens hem d'adaptar i pensar en els que hi som i recuperar doncs, els que estan tocats o els que estan lesionats. Sí, parlant dels que són, Ivanov és el jugador que més utilitzes. M'agradaria que el que més minuts juga, que valoressis la seva feina, i ja també el pregunto per la situació de la CIR, com està la seva lesió? No sé si ja està entrenant. La CIR no està entrenant, està entrenant ell sol, està seguint el procés de recuperació que està marcada pels serveis mèdics, i és un cas d'una lesió de llarga duració que ja es va parlar en el seu moment, i que en el moment que tingui l'alta mèdica pues veurem quan tindrà l'alta esportiva, i quan sigui així pues parlarem d'ell, però és que estem a 3 de novembre, no l'hem tingut i parlem massa de la situació de la CIR. La situació de la CIR és la que és, i la important és la dels altres. Ell està fent una bona feina, està seguint
els passos marcats, està en teoria tot va bé i veurem quan pugui o tingui l'alta mèdica, pues aviam com es troba a nivell esportiu. I de Ivanov, pues bueno, és un jugador que se'l fitxa perquè sigui un jugador important, perquè ens aporta moltes coses. Al marge de la seva experiència, la seva valor com a jugador, ens aporta moltes coses, tant si està encertat o si anota com si no anota. És un jugador de molta brega, és un jugador que coneix el joc, capaç de recuperar pilotes, que entén el joc. Un jugador respectat a la Lliga i que ens dona molt d'equilibri amb el nostre joc interior. Van 5 jornades ja. Com estàs veient a l'equip? Si el veus progressar, si en aquest moment del campionat t'esperaves estar quan a resultats, també quan a joc, en aquesta situació, si estàs content de com van les coses? Bueno, podríem estar millor i podríem estar pitjor, perquè hem tingut partits tan igualats que la cosa podria canviar, no? Jo crec que estem seguint una evolució normal, que l'equip està jugant bé. Evidentment que té marge de millora, tant a nivell col·lectiu com a nivell individual, però en línies generals la nostra satisfacció ha de ser molt gran, perquè nosaltres juguem per, com dic moltes vegades i he dit les últimes setmanes, perquè la nostra gent gaudeixi del seu equip. I bueno, jo penso que portem 3 partits que, si algú ha fet la gent amb aquests 3 partits, a part de patir, és gaudir molt, amb la qual el nostre màxim objectiu és aquest. I la gent, jo crec que surt del poliesportiu encantada, al marge de guanyis o perdis, pel que veu i per lo que li transmet a l'equip. I això, a dia d'avui, per mi és el més important. Evidentment volem guanyar, però jo crec que l'equip està competint contra tothom i evidentment té millors moments que d'altres, però jo crec que la línia és bona, tot i que això acaba de començar. Estem a la jornada 5 de 34 jornades, o sigui que queda tot. Portem 5 jornades i ja amb aquesta la segona jornada que tenim amb un jugador dintre del 5 ideal del cap de setmana. Això també diu molt de l'equip, no? Fora del que són les estadístiques individuals. Bueno, parla de que hi ha jugadors que estan rendint bé. Molt content perquè el David Navarro pues estigui tenint aquest inici de temporada en el que tant ens està portant. Però nosaltres, per aconseguir resultats, no depenem de que un o dos jugadors siguin referents, perquè si un o dos jugadors són referents, no en tenim prou, com ja vaig dir l'altre dia. Necessitem sumar i anar sumant efectius perquè aquest joc d'equip, pues, ens permeti, pues, competir fins al final, i si competeixes fins al final tens opcions de guanyar. Aleshores, això ho tenim clar, però evidentment, pues, hi ha partits en els que hi ha unes individualitats, pues, que, bueno, que tenen el dia més fi. Bueno, molt content de que el David Navarro estigui aquí, com l'altre dia, pues, podrien estar altres jugadors. Com és la sintonia amb el públic, el públic i equip, Joan, i quina importància tenen aquests partits tan de final, tan ajustat com l'altre dia? Pues tenen molta importància. El públic està fantàstic, la resposta de la nostra gent està sent molt bona. Jo faig una crida a que siguem més encara, i cada dia som més, però jo faig una crida, tot i que sé que és difícil, a ser més gent al poliesportiu, perquè penso que els jugadors estan donant mostres de que els dissabtes als vespres no hi ha millor oferta que fer que vindre a gaudir aquí del partit de bàsquet, no? Però quan jugues a casa, quan el pavelló està com estava el de l'altre dia, com ha estat els 3 partits que hem estat de locals, quan apreta així, això és un plus molt important per aconseguir la victòria. Sense aquest plus, segurament dos d'aquests 3 partits que hem tret, pues, se'ns haurien escapat. Aleshores, això és imprescindible, perquè és algo habitual i normal quan juguem a fora, i aquí a casa, pues, amb el poliesportiu que tenim, que queda tan recollit, que a nivell de soroll, des de dins, aquest és
l'any que ho, evidentment estem notant més aquesta pressió, pues incentivo a que cada dia siguem més, que cada dia fem més soroll i que cada dia ens ho passem millor. Es visita aquesta setmana la pista del Guipúscoa. És una mica, no sé si la mateixa, però una situació semblant a la que es va viure a Manresa, perquè és un equip que està per sota i no aconsegueix cap victòria. Manresa tampoc en tenia cap i va guanyar. Quin grau d'importància li dones a aquest partit? També tenint en compte que l'equip ha fet dues sortides i ha perdut. Bueno, pues la importància que guanyar fora de casa aquesta lliga és molt complicat, que guanyar fora de casa per un equip que acaba de pujar com nosaltres és més complicat encara, i que hem de donar un pas més en el nostre joc, en la nostra mentalitat, per intentar aconseguir aquesta primera victòria com a visitant davant d'un equip que, com bé dius, no ha començat bé, que té la necessitat d'aconseguir la victòria i que en els últims partits està jugant millor del que va fer al principi i està sent molt més sòlid del que els seus resultats estan dient. Després del partit es va veure que el Jordi va rebre un cop, no sé com tens els jugadors i sobretot el Jordi com està. No, té un cop aquí sota la cara, que se li van aplicar tres punts de sutura, però res, està bé i estan tots per començar. Bueno, de fet, ja hem començat aquest dematí la setmana d'entrenaments. Del Guipúscoa, el preocupa com arribi de motivat aquest partit a casa després de perdre? Bueno, estem a inici de setmana i bàsicament el que hem de fer ara és pensar en nosaltres i en les nostres coses més que en el rival. Guipúzcoa, pues, aquestes ganes que tenen i aquesta necessitat, pues, mai saps si li pot anar a favor o en contra. Evidentment, ells intentaran que els hi vagi a favor i que generaran segurament un ambient molt favorable per intentar aconseguir la victòria. Però nosaltres hem d'estar preparats per això. Ja ens vam trobar amb aquesta situació a Manresa i esperem haver après del que ens vam trobar allà, perquè jo suposo que a nivell ambiental ens trobarem algú molt semblant a Guipúzcoa i davant d'un rival pues que ahir fins al minut 34 a Màlaga anaven empatats i amb moltes baixes amb el seu equip, que segurament dissabte pues jugaran ja contra nosaltres. Un partit que serà molt complicat, però com et dic, anem a pensar en nosaltres, en aquest inici de setmana ja tindrem temps de rumiar i de pensar en com jugar contra Guipúzcoa. Estem? Sí. Gràcies.